Les alineacions d'aquest partit que començarà en un instant pel Club Esportiu Molins de Rei. Amb el número 1 jugarà la Sílvia Zambrana, amb el número 3 la Jennifer Navarro, amb el número 4 la Sandra Bonpárez, amb el número 5 la Laura Baraldés, amb el número 6 la Inés Solana, amb el número 7 la Sandra Banyo, amb el número 8 la Gemma Rebolà, amb el número 9 l'Anna Llopar, amb el número 10 l'Esmeralda Escoz, amb el número 11 la Clara Márquez, amb el número 12 la Cruz Robles, amb el número 14 Aurora Bernabé, amb el número 20 Laia Bermúdez i amb el número 27 Ichazo Egaña. Per part del Tortosa, amb el número 1 Pau Estorach, amb el número 3 Mireia Andreu, el número 4 Jennifer Cornejo, en el número 5 Tania Quizca, en el número 6 Aida Rieres, amb el número 7 Núria Alcázar, amb el número 9 Maria Vallpérez, amb el número 10 Paula Alcalde, amb el número 11 Jessica Bertomeu, el número 13 Cinta Gispera, el número 14 Núria Uriarte, amb el número 15 Ana Fernández, amb el número 18 Judit Toro i amb el número 22 Estefi Ocaña quan comença el partit del Poliesportiu Municipal de Molins de Rei. I el que farem és anar presentant l'equip que tenim avui aquí a Ràdio Molins de Rei i al viumolinsderrei.com per comentar el partit. En els comentaris tècnics tindrem a la que ha fet de speaker d'aquest partit, d'aquestes primeres semifinals, la Carla Bernal. Carla, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Havies fet alguna vegada de speaker? Doncs no, la veritat és que no. Què t'ha semblat l'experiència? Bueno, m'he posat una mica nerviosa, he canviat algun cognom que altre, però bueno, crec que no se n'ha donat. A mi també m'ha passat. Sí. Doncs ja ha començat el partit, som al minut 30 i a veure, Carla, jo sé que tu has estat jugadora, et deia que has estat jugadora del Club Esportiu Molins de Rei fins fa 2 anys, què esperes d'aquest equip? Bueno, aquest equip sempre lluita per les primeres places de la Copa Catalana, de la Lliga Catalana, perdó, i bueno, aconseguim normalment jugar a fases d'ascens, així que no espero menys aquest any. No esperes menys aquest any i realment, mira, ja tenim el primer penal, a veure si l'Albert ens baixa la sintonia perquè ja som en directe fent el partit. Serà la Ichazo la que llançarà des dels 7 metres, una especialista. I ja tenim el primer gol. Gol d'Ichazo Ibáñez, 1-0 a favor del Club Esportiu Molins de Rei. No sé si l'Adrià Casaín ens escolta a peu de camp, Adrià. Crec que no ens escolta l'Adrià. Doncs bé, després el saludarem. Minut 1 de la primera part, quan juga el Tortosa per la banda dreta, busquen a la seva central, no aconsegueixen fer una bona combinació. És un equip que juga molt amb la pivot, el Tortosa, i que són bastant bones en atac, quan des de l'extrem fan un llançament i una molt bona aturada de la portera Moliner, que atenció al Club Esportiu Molins de Rei, que surt ràpidament al contraatac. Falla des de l'extrem. Atenció que s'ha fet mal una de les jugadores del Tortosa. Ara mateix des d'aquí no podem dir-vos de qui es tracta. Realment, Carla, és una de les característiques del Club Esportiu Molins de Rei, sortir a la contra molt ràpid. Sí, de tota la vida. De tota la vida, és com una cosa que és innata, no?, en el club, això d'ensenyar els contraatacs. Des de petit ens diuen a córrer i així ho fem. Llegia en una entrevista fa poc a la Inés Solana, que li feien en un mitjà d'àmbit català, que realment ho prepareu, això, els entrenaments. Sí, és una jugada més. És una jugada més? Sí, és una jugada més i a més amb la que pots treure possiblement més profit que amb una jugada estàtica, diguem. Doncs així és, ataca el Tortosa pel centre de l'atac, circula la pilota cap a la seva extrem, torna cap enrere. Una altra de les característiques, com ja podem veure, Carla, és la defensa agressiva i oberta que fa el club esportiu, no? Sí, sempre intentem tenir un avançat que estorbi les passades de les primeres línies i intenti robar les pilotes, i això sempre és molest pels altres equips. D'això se'n diu un 5-1, no? Exacte. Doncs amb el seu 5-1, la veritat és que el Tortosa, en el principi del partit, l'acaben de xiular passiu, surt el contraatac molt ràpid al Club Esportiu Molins de Rei per la part central, i ara doncs s'atura el contraatac perquè la jugadora del Club Esportiu Molins de Rei, la número 20, la Laia Bermúdez, no ha pogut recepcionar bé la pilota. Ara, un dels problemes que sempre que he vist una miqueta al sènior femení és que els atacs en estàtic costen una miqueta més. Sí, per això et deia allò dels contraatacs, que és més aviat un 1 contra 1 amb la portera, i en estàtic costa una mica més, has de bellugar més la bola, s'ha de treballar més. Però també penso que en estàtic podem fer coses bones i esperar que la defensa del Tortosa ens deixi acabar i finalitzar les jugades. Podríem dir que les claus del partit podrien ser defensar molt bé i aprofitar aquests contraatacs com el que té ara Ichazo Ibáñez,
Quina canonada d'Issaso per fer el 0-2, ha sonat el pal del municipal de Molins de Rei, que realment presenta un ambient impressionant, està ple a vessar. Comenten els companys que encara no se'ns pot veure en directe pel Viu Molins, perquè tenim uns problemes tècnics a l'hora de engegar tota la infraestructura tècnica. Primera jugada de perill del Tortosa, gran aturada per part del Club Esportiu Molins de Rei. És molt important també tenir una jugadora a la porteria que et doni que et recolzi a l'hora de quan tu estàs defenent, que sàpigues que tens allà algú que encara que tu puguis fallar una miqueta acabarà la feina. De moment, dues accions en què ha intervingut la Cruz, realment aturades. Eren pilotes, la primera una miqueta més fàcil que la segona, però aquesta segona era difícil d'aturar i cap problema. Sí, per això et dic que si estàs defenent una estona i al final per una tonteria t'acaben entrant, la portera està allà per reivindicar-se, vaja. Minut 4 de partit, acaba de llançar el Molins de Rei a partir d'Anna Llopart, una jugada des de l'extrem, una pilota al pal. Recordem que el resultat fins al moment és de Club Esportiu Molins de Rei 2, handbol Tortosa 0, quan juga pel centre de l'atac i torna a aturar Cruz, però han xiulat falta, defensa molt agressiva del Molins, en la qual també, com és habitual, solen haver-hi força faltes. Es recupera l'atac per part del Tortosa, intentant circulacions ràpides de pilota, jugant amb la seva pivot, però que de moment no els hi surt gaire bé. Gran defensa ara per part del Molins de Rei, gran defensa per part de Jennifer Navarro, que no ha deixat passar l'atacant. Molt rigorosa de moment en defensa, un desgast físic que té també això, Carla, fer aquesta defensa, no? Sí. La sort és que rebem moltes ajudes, les companyes sempre estem alerta de si una companya és sobrepassada, doncs sempre dona l'ajuda i penso que això ho fem molt bé aquí. Som solidaris. Som solidaris, Molins de Rei és un poble solidari i el seu sènior femení d'handbol també. Ho pot ser una mica més i tot. Aquest atac del Tortosa s'està fent etern, jo crec que porten ja més de minut i mig atacant, però com hi ha interrupcions, de moment l'àrbitre no concedeix passiu a favor del Molins i que no pot recuperar la pilota quan ara mateix llença el contraatac, la torna a tenir Chasso, que se li ha escapat per un pèl, es lamenta la jugadora del Molins de Rei, que en atac, Carla, l'Ichazo és un dels pilars de l'equip, segurament. Sí, és una garantia. És una garantia perquè, a més, pot jugar tant d'extrem com de lateral i llavors va intercalant aquestes dues funcions de trencar la defensa rival des de l'extrem a partir de la seva potència o des del lateral. Exacte, i amb el contraatac, amb la velocitat, ja ho veus. Cada vegada pot arribar un gol de contraatac. Juga el Tortosa pel centre del seu atac. Pilota al pal, ara ha tingut sort la Cruz, que llença el contraatac, pilota molt llarga cap al Molins de Rei, que intenta l'atac, gol! Gol de Sandra González, segon gol de la jugadora del Club Esportiu Molins de Rei, que fa el 3-0 en el marcador. Quan ara, si no m'equivoco, sí que podrem saludar el David Guerrero, que estava solucionant aquests problemes tècnics que hem dit ara. Ara sí. Amb la càmera del Viu Molins. David, com veus el partit? Ja no ha passat, deia al principi que no ha passat ni un any des de l'últim top 4 i ja tornem a ser aquí. Ja tornem a ser aquí i amb ganes de final, a més, que de moment pinta bé. De moment pinta bé, però el que no pinta tan bé seria el possible rival del Molins de demà, el Granollers, que ha donat totalment un espectacle en el partit d'abans. La veritat és que s'ha menjat a la roca amb total superioritat i, per tant, imposa respecte de cara a demà, si és la final, aquest Granollers contra el Molins. El que encara no podem escoltar és l'Adrià Casain, si no m'equivoco, Adrià. Sí que t'escolto, José. Sí que m'escoltes. Vale, bé. Bona tarda, Adrià, primer de tot. Bona tarda, José. Què fas que no estàs mirant el Molins? Bueno, per un dia m'ho he permès el luxe. T'has permès el luxe, no? Exacte. De moment, quins són els ànims que es viu a la banqueta, tant a la banqueta com a la graderia, Adrià? La graderia la tenim plena de gom a gom. Si a la primera semifinal ja estava completament plena, aquesta segona encara més, perquè està jugant el Molins de Rei, que és el conjunt local, encara està més plena. I la banqueta, com dius, amb bastanta tensió i amb moltes ganes de guanyar aquest partit i plantar-se a la final demà. I és que hi ha nervis, Adrià. No sé si convindràs amb mi de que la diferència entre l'ambient entre la primera semifinal i la segona és que ara hi ha una mica més de gent al poliesportiu municipal, Exacte. però no hi ha un bombo.
Ara acaba de marcar el 3-1 el Tortosa a partir de Maria Vall Pérez. El que et deia, Adrià, que la diferència és que hi havia una mica més de soroll en el partit anterior, ja que hi havia un bombo que realment ens ha arribat a fer una miqueta de mal de cap. I també una bocina que encara no l'he escoltat i sincerament ho agraïm bastant al retransmetre del partit per la ràdio perquè molesta bastant la bocina. Bé, també ens agrada l'ambient, Adrià. Ataca el Club Esportiu Molins de Rei a partir de la seva extrem dreta, que llença i la portera del Tortosa, que també està fent bones accions en aquest inici de partit. L'Estefi Ocaña doncs ha aturat la pilota. Ataca el Tortosa, un altre cop en estàtic. Veiem, Carla, que han fet un canvi. Ara intenten jugar com una mena de doble pivot, es podria dir. Sí, és un 4-2. Bueno, així obligues a la defensa a baixar una miqueta més i la Sandra doncs, té menys opcions de tallar pilota potser, però bueno, com que està mantenint a l'avançat, segueix tenint opcions perquè hi ha menys gent a fora i la línia de passe és més llarga, per tant també tenim opcions aquí, però bueno, intenten que baixem una miqueta més. Gran aturada ara de la portera del Molins, però el refús ha anat a parar precisament a la pivot de la qual parlàvem, del Tortosa, Jessica Bartomeu, que acaba de posar el 3-2 en el marcador quan passen 9 minuts de partit, aquí en directe per viumolinsderrei.com i per Ràdio Molins de Rei. Ataca el Molins. Adrià, no sé si després del 3-0 inicial la banqueta del Molins us ha baixat una miqueta els ànims. La banqueta del Molins no ho sé perquè em queda un pèl lluny, però sí que et puc dir, la banqueta del Tortosa tinc l'entrenador aquí al meu costat i el tinc bastant tens, el veig. Normal, perquè es juguen molt, es juguen classificar-se per la final de demà i el més important en aquest top 4 de la Lliga Catalana d'handbol és arribar a la final, perquè ja dona el dret a jugar les fases d'ascens a la divisió de plata de l'handbol estatal. Juga el Molins a partir d'Itxasso, que ara s'ha canviat al lateral, buscava la pilota llarga, ha estat refusada i l'ha recollit de nou Sandra González, que des del terra ha fet un tir doncs poc espectacular, però molt efectiu, per fer el 4-2, que finalment no. Si no m'equivoco, no pujarà al marcador, no, aquesta pilota, Carla? O sí? Doncs jo crec que sí, un tret del centre i tot. Jo juraria que sí, veig que la taula no la dona per vàlida, però no ha comès cap il·legalitat, no estava trepitjant la línia. No. Ha sigut arran de línia, però bueno, tenia ella com les defensores. Ella ha sigut més llesta, ha agafat el rebot, però vaja, jo diria que no ha sigut ratlla i tampoc no crec que l'hagi pitat l'àrbitre, han tret al centre i tot. Doncs bé, 4-2 en el marcador, encara que la taula no ho reflexa, minut 10 de partit. Les coses de moment pinten bé pel Club Esportiu Molins de Rei, que està fent una defensa molt agressiva sobre les jugadores visitants, amb un avançat. Jugarà ara mateix per l'extrema esquerra el Tortosa, combinant amb la seva pivot a la dreta, quan ja hi ha bombos al poliesportiu municipal, Adrià Casaín. Hi ha bombos i t'haig de dir, José, que ja està el 4-2 pujat al marcador. Ja està el 4-2 pujat al marcador, els bombos, que si no m'equivoco serà la Merche Rubio, la delegada, Carla, que estarà amb el bombo segurament. Sí, ja pot ser ja. Ja pot ser ja. Jugada força atabalada per part del Tortosa, que ha defensat molt bé el Club Esportiu Molins de Rei, gairebé ja xiulant el passiu quan són les senyals horàries de 2:15 de la tarda. Som en directe a viumolinsderrei.com i a Ràdio Molins de Rei, els mitjans de proximitat amb l'esport local. Juga el Club Esportiu Molins de Rei mitjançant Itxasso, que intenta combinar amb l'altre lateral cap a l'extrem, juga la pilota pel centre, costen els atacs estàtics, però Itxasso sembla que vol buscar gran combinació, es queixa el Molins de Rei de l'àrbitre quan llença el contraatac, el Tortosa, que es decideix aturar-se. El Tortosa, Carla, li costa força més sortir a la contra, Sí. Bueno, és que nosaltres, a part de pujar ràpid al contraatac, també baixem ràpid la defensa. I clar, això també és una cosa a tenir en compte. Ara xuta la falta a favor del Tortosa al col·legiat. El Molins de Rei, que de moment està fent una molt bona defensa en aquest inici de partit. Hem repassat abans l'equip que teníem per fer aquesta retransmissió, que, si no m'equivoco, ja es pot veure per viumolinsderrei.com. Sí. M'ho confirmen ja que hem solucionat aquests problemes tècnics, així que la nostra càmera, la Laura Fernández, ja està treballant de valent quan ataca el Club Esportiu Molins de Rei, minut 12, 4-2 en el marcador. Ara han fet canvis entre Sandra Bernabé per Itxasso. Sí, estàvem atacant amb un 4-2 també, com el Tortosa estava fent ara, i hem canviat al 5-1. Entrat Aurora per Sandra. I a veure si
d'aquesta manera doncs ho A veure què aconseguim. tal aquest atac, Itxaso per Aurora. Aurora, atenció pel Club Esportiu Molins de Rei per la pivot, per Jennifer Navarro, que acaba de fer el 5-2 en el marcador. Combinació entre Itxaso, Aurora i el pivot del Molins, que posa el 5-2 en l'electrònic. Aquest gol l'has vist bé, Adrià? Quina bona aturada de Cruz. Sí. I targeta groga, ara per la defensa del Molins. Perdona, José, tinc un company que m'està fent movent al banc on estava sentat, per això no t'he pogut contestar. No et preocupis, home. Són coses que passen perquè els poliesportius, doncs, municipal, la Molins, És no el és que té. gaire gran, tampoc ens atabalem. Ja penal a favor del Tortosa. Gran aturada de Cruz! Com s'ha anticipat el llançament de Jennifer Cornejo del Tortosa cap a la banda dreta de la porteria. Ja ha aconseguit aturar, de moment, de les millors del Club Esportiu Molins de Rei, la portera, no, Carla? Sí, està molt posada al partit, sí. Minut 13 de partit, quan veiem que l'Adrià dona les gràcies a la zona inferior perquè li han fet moure des de la seva posició de comentarista, a peu de camp, micròfon autònom, facilitat per Ràdio Molins de Rei en aquesta transmissió feta per la ràdio nostra i també pel viumolinsderrei.com, el diari digital de Molins de Rei. Ataca el Club Esportiu, intentava fer un canvi de joc, doncs una mica precipitat aquest atac per part de Laia Bermúdez. En tot cas, l'àrbitre ha xiulat falta a favor del Molins, l'ha tornat a tenir Laia per Itxaso, Itxaso per Aurora, la part central, agressives també ara les jugadores del Tortosa, que ja es col·loquen doncs, en un 6-0, Sí, no, en defensa, això és. jugant sense cap avançat, cosa doncs, que fa que les possibilitats de que el pivot faci jugades siguin menors, però també que jugades com aquesta d'Itxaso, les jugades des de fora, les canonades d'Itxaso tan característiques del Club Esportiu Molins de Rei, doncs es facin gols. 6-2 en el marcador, màxima diferència quan passen l'equador de la primera meitat. Aquí al Poliesportiu Municipal de Molins de Rei, Adrià, la cosa pinta força bé de moment. Pinta molt bé i estic molt sorprès amb el partidàs que està fent Itxaso, tant la portera Cruz com Itxaso estan fent un partidàs. Itxaso, si recordem el top 4 de l'any passat, el que li va passar potser és que va fer una gran semifinal i a la final va arribar just a la físic, perquè clar, aquí també hi ha un altre factor en joc. Són 2 partits en 2 dies i les jugadores físicament han de respondre. Ara l'àrbitre ha xiulat falta, Cruz intentarà, penal millor dit, Cruz intentarà un altre cop aturar la pilota al pal. De moment la sort també està de cara. El llançament de Judit Todo ha anat a estavellar-se al pal dret de la porteria de Cruz, el que significa que el 6-2 segueix l'electrònic del Poliesportiu Municipal de Molins. Ataca el Molins. Aurora per Itxaso. Itxaso que demana Aurora més velocitat en l'atac, no, Carla? Sí, com més ràpid movem la bola, més dubtes tindrà la defensa. Atenció ara des de l'extrem, golaç per sota de les cames. Ha llançat Laia Bermúdez fent el seu segon gol del maig. 7-2 a favor del Club Esportiu Molins de Rei. Adrià, com ho veus? Golaç increïble i més ha sigut des del córner on estic situat i he vist el canyo aquest, l'he vist perfectament. Aquella jugada de fotografia, d'aquelles que agraden, Exacte. Adrià. Que bé que t'ho passes, home. Que bé que ens ho passem aquí a viumolinsderrei.com i a Ràdio Molins de Rei quan ataca el Tortosa, molt allunyada de la porteria, ara pel centre de la camp buscant a la seva pivot. Atenció, llançament des de fora, golaç del Tortosa per fer el 7-3 en el marcador. Ha estat Noel Uriarte, una jugadora molt corpulenta que juga entrellaçant-se entre la lateral esquerra i el pivot del Tortosa, que sembla ser un dels perills de l'equip visitant. Ara té la pilota Itxaso per Aurora. Aurora canvia cap a la banda esquerra. Comença a connectar Aurora, busca Itxaso per la banda dreta. Buscava l'extrem, acaba d'aturar molt bé la jugada de defensa del Tortosa, que no llença el contraatac ràpidament perquè el Club Esportiu Molins de Rei ja s'ha replegat en un 3 i no res i han de jugar en estàtic. Cosa positiva, sense cap mena de dubte pel Club Esportiu Molins de Rei. Sí, això, totes faltes i tot això afavoreix sempre la defensa. Exacte. Les tallades de joc. Sempre afavoreix la defensa, també s'ha de dir doncs, que l'any passat ja ho vam veure. Aquí les jugadores es juguen molt i també és un cap de setmana molt complicat pels àrbitres. No creus, Carla?
Doncs sí, són 2 partits pràcticament seguits, un cada dia, i això desgasta bastant. A més afegeix-hi els nervis, que tot això també et desgasta. Però bueno, hem d'estar preparats i el que vingui és el mateix per tots. Tots estan nerviosos, tots els equips, i tots hem de fer el mateix. Gran jugada d'Aurora Bernabé, que semblava que llançava, però finalment la passada per l'extrem d'un costat a l'altre, atacant molt bé el Club Esportiu Molins de Rei, quan menuda patacada acaba de rebre la jugadora molinenca, la Jennifer Navarro. Falta a favor del Molins, tir lliure. Es reprèn el partit a partir d'Ichazo per Laia Bermúdez, per Aurora un altre cop per Sandra Baño per Aurora, Sandra Bermúdez, Ichazo que s'ha canviat a l'extrem, intenta la jugada individual, l'1 contra 1, se'n va de la seu marcador, i la pilota que ha aturat bastant bé el porter, la portera del Tortosa, contraatac ara ràpid del Tortosa, molt bé per l'extrem dret, gol de Maria Vall Pérez per l'extrem esquerra, gran contraatac ara del Tortosa, i l'entrenador que demana cap a les seves jugadores, l'entrenador visitant, no, Adrià? Sí, i el que et comentava abans, José, veig bastant més tens l'entrenador visitant que no pas Isabel Rabassa. És que, com ens comentava la companya, la Carla Bernal, doncs el Club Esportiu Molins de Rei és un equip acostumat a jugar partits com aquests, partits amb tensió, partits que ens juguen que la temporada sigui un èxit o no, és així, perquè després de fer una gran fase regular, si no guanyes avui, no serveix gairebé de res, i això doncs també es nota. Quan juga Aurora pel centre de la cap, busca la canonada des de lluny, ha rebotat a la defensa del Tortosa, i molt àgil, gairebé felina la portera del Tortosa, ha aconseguit aturar la pilota. Minut 19 de la primera part, Club Esportiu Molins de Rei 7, Tortosa 4, quan en David Guerrero, que durant la retransmissió ens anirà donant alguns consells, també s'està encarregant de les xarxes socials, del Twitter del viumolinsderrei.com, twitter.com/viumolinsderrei, i del Facebook, facebook.com/viumolinsderrei. Recordem que aquest partit està retransmès en directe tant pel diari digital com per la ràdio al 91.2 de la FM. Minut 20 ja de partit. Quan ataca el Tortosa, intenta la combinació amb la seva pivot, jugada dubtosa, crec que ha xiulat falta, però no penal a favor del Tortosa. Jugada dubtosa, juga a l'extrem de l'equip visitant, no saben per on passar, des de fora, quina canonada que acaba de llançar Noel Uriarte, una de les jugadores més perilloses, i realment Cruz ha fet una aturada esplèndida, Carla, partides de Cruz, Sí, sí. Aquesta era difícil, perquè surt d'entre els braços de les defenses i la portera pràcticament només veu la pilota quan ja ha sortit d'allà. Anava ajustadeta i molt bé, Cruz. Així és. Aquest any el Club Esportiu Molins de Rei el que té són 3 porteres. Quan ara acaba de... no ha pujat el gol al marcador de Sandra Baño perquè ha trepitjat l'àrea i s'ha de reprendre la jugada. Carla, aquest any el Club Esportiu Molins de Rei té 3 porteres i segons una mica les característiques van sortint unes i les altres. Avui Marta Bermejo no hi és, però bueno, de moment Cruz la cosa ho està fent força bé. Ichazo amb el penal. Quin estil que té Ichazo per fer el 8-4 en el marcador, mare meva, quina fotografia, Adrià Casaín, quin estil de la jugadora molinenca, no? M'encanta aquests penals, però m'encanten encara més quan les jugadores cauen al terra llançant el penal. Sí, és esplèndid, Ichazo, que en atac és una de les jugadores sense cap mena de dubte més important del Club Esportiu Molins de Rei. 8-4, tornem a la diferència de 4 al Poliesportiu Municipal de Molins de Rei, quan ataca el Tortosa per la part central de l'atac, cap a l'extrem dreta, gran aturada de Cruz un altre cop, que intentarà llançar el contraatac ràpidament, pilota molt llarga per Sandra Baño, que recepciona de manera fantàstica, ha trepitjat, jo crec que ha estat falta del Tortosa, i així ho xiula la parella arbitral. Penal. Estava dins l'àrea. Està el penal, ha estat dins l'àrea. Sense cap mena de dubte, no? Dins l'àrea, Adrià, en aquesta jugada. Penal, clar, i vull destacar, no sé en què és millor, a veure si em podeu baixar vosaltres, Cruz parant o llançant, perquè agafa els contraatacs del Molins de Rei amb una rapidesa increïble. Exacte, està molt entrenat, Ichazo al penal, gol. Ichazo, que realment és un segur. Podeu escoltar la retransmissió de la ràdio i veure el partit en directe, però hem de recomanar una altra web que de ben segur us interessarà.
Adrià, tu des d'aquí a baix tens una millor visió. L'equipació de les jugadores creus que és de bona qualitat? Exacte, de bona qualitat. Doncs si necessiten qualsevol cosa, tots els esportistes que juguen en handbol només han d'entrar a solobalonmano.es, la botiga online especialitzada en handbol. Tenen tots els productes necessaris per jugar a l'handbol, sabatilles de marques líders, preus d'escàndol, pilotes, tota la roba necessària per una bona equipació. Recordem, balonmano.es, la millor botiga online d'handbol. Segueix el temps mort aquí, al poliesportiu municipal. Sí, i José, abans em preguntaves que com és que no estic al municipal Josep Reich veient el Molins, no? Deu sorprendre la gent, però t'haig de dir que tinc un company que via WhatsApp m'està avisant i puc confirmar que el Molins de Rei està empatant 1-1 contra la Penya Unió Màlaga. Informació en directe, també del futbol. Jo ja deia que aquí que l'Adrià no estigui... Aquí passava alguna cosa, no? Sí, ja deia jo que era un quadrada. Doncs 1-1, el Molins de Rei de futbol amb la Penya Unió Màlaga. Aquí, al poliesportiu municipal, ataca el Tortosa pel centre de la cap, la jugadora més potent del Tortosa, la número 14, que també és l'encarregada de repartir el joc de l'equip visitant, la Noel Uriarte. Ara s'ha encallat la jugada des de l'extrem dret, golaç del Tortosa, Maria Valldepenes, l'extrem esquerra. Juraria que és el tercer gol de la Maria, que està fent un gran partit, i entre ella i la seva companya, la Noel Uriarte, amb l'atac esquerre del Tortosa, estan fent que la diferència no sigui més gran a favor del Club Esportiu Molins de Rei, que ara mateix ataca per la part dreta del seu atac també Aurora Bernabé per Sandra Baño. Sandra ara mateix per Sandra González, les dues Sandres en la part esquerra de l'atac. La falta a favor del Molins. Es reprèn en joc mitjançant Aurora. Veiem que Itxaso ara s'ha respassat a l'extrem, pot buscar l'1 contra 1, no, prefereix la passada. Jugant ara pel centre de la CAC. Es queixa molt la jugadora número 11 del Tortosa, Adrià, que semblava que es volia menjar l'àrbitre. I tinc aquí al meu costat a Itxaso i t'haig de dir que és un constant completament. Quan té la pilota i quan no la té, demanant-la, cridant, donant ordres, un espectacle. Això és l'handbol, això és Itxaso, això és el Club Esportiu Molins de Rei jugant-se al C-no-C a la final de demà, a la final de la Lliga Catalana d'handbol femení, que té Aurora per Sandra González, un atac per Aurora, la centre de la cap, gol! Gran combinació David Guerrero d'Aurora, Gran combinació. Gran combinació quan és el minut 24, i no sé si tens que donar-nos algun consell, David. Sí, us he de dir que al Centre Pragma doncs allà tenen serveis de psicologia tant per nens, per adolescents, per adults, allà tenen de tot, perquè si a tu et foten un 10 a 5 en un partit en el que tu jugues tot, a vegades necessites aquestes coses. Clar que sí, doncs Pragma. Llavors, doncs allà tens Pragma, també tenen sessions pels més petits, classes de reforç, perquè a vegades... Escolta, Adrià, tu quines notes treus a l'escola? Si necessites reforç ja saps, Pragma. Haurem d'enviar a l'Adrià a fer aquestes classes de reforç, tant per primària com per secundària. Pragma, al carrer Jacint Verdaguer, 143. Gran atenció quan ataca el Tortosa per la part central de la cap a partir de la seva pivot, que ha fet una volta bastant bona. Falta, i si no m'equivoco, penal a favor del Tortosa. Ara mateix s'ho acaben de parlar entre els dos col·legiats. L'encarregada de llançar aquest penal serà la Judit Toro, però tenim a Cruz a la porteria del Club Esportiu Molins de Rei, que de moment està sent molt important en aquest partit. Todo contra Cruz, llançament, gol. Quasi. Gol de Judit Toro, gairebé atura la portera molinenca. 10 a 6 en el marcador, minut 25, ens queden 5 minuts per arribar a la mitja part. Diferència de 4, més o menys. Aquesta és la diferència, la tònica general del partit, entre 4 i 5 de diferència. Tant de bo s'arriba l'últim minut, Carla, amb aquesta diferència, Ja signem. O més. O amb un gol també ens serveix, no? Sí, tot el que sigui guanyar, tot val. El que sigui anar per sobre en el marcador pel Club Esportiu Molins de Rei, ja ens val, juga Aurora. Quan ja falta a favor del Molins, ara bastant agressiva la defensa del Tortosa. Aurora molt activa en aquesta segona part de la primera part, estem jugant en estàtic. I amb una jugadora menys. Explosió produïda pel penal. Abans llença el contraatac al Tortosa. Atenció per l'extrem dret, busca l'1 contra 1. Quina gran defensa ara del Club Esportiu Molins de Rei mitjançant Sandra Baño. Canvis ràpids d'Issa Rabassa per fer que surtin les jugadores més potents en aquesta defensa amb una jugadora de menys. Juga el Tortosa per la part dreta de l'atac.
La passen cap a l'extrem esquerre, jugant amb la seva pivot. S'atura, la veritat és que la pivot del Tortosa, ara en sortirà, no sap què fer, la Jessica Bartomeu. Ara sí, pilota pel Molins, que llançarà el contraatac, canonada molt llarga de Cruz, i no ha pogut rebre la llarga passada l'Anna Llopart, que ha fet un gran sprint de gairebé 20 metres pel poliesportiu municipal de Molins de Rei. Aquests contraatacs a vegades surten bé i a vegades no, Adrià, però en tot cas són espectaculars. I la idea és aquesta, no? Quan l'agafa ràpidament, Cruz intenta aquestes pilotes llargues que moltes vegades acaben amb gol. No sé, David, com veus la relació? No sé si havies pogut veure el Club Esportiu Molins de Rei des de la final a 4 de l'any anterior. Home, avui presenta molt bon aspecte. Sí. Tenim un poliesportiu en el que li falta una mica de soroll, sí que falta una mica encara més d'ambient, no? Però té molt bon aspecte. Realment això és un mal endogàmic dels esports de Molins de Rei, exceptuant l'Atlètic Incresa, que és l'equip que posa més ambient en el seu camp. Quan tinc graderies encara serà més. Juga el Molins de Rei, gol des de l'extrema esquerra, gol d'Anna Llopart per fer l'11-6 en l'electrònic quan queden menys de 3 minuts per arribar a la mitja part. I l'entrenador del Tortosa que desespera, no, Adrià? Es desespera i a una jugada anterior ha agafat una ampolla d'aigua, l'ha llançat contra el terra i gaire poc i prenem mal aquí. Doncs per aquí a dalt anem secs, així que la porti en comptes de llançar-la. Contraatac un altre cop, ara que bé, que llesta està la pivot del Tortosa impedint que Cruz llancés el contraatac, tot i això la pilota arriba gairebé a les intervencions de l'àrea, gol del Molins, gol de Sandra González, que fa el 12-6, diferència de 6 a l'electrònic del poliesportiu municipal de Molins de Rei, màxima diferència a favor de les entrenades per Ixa Rabasa, la cosa ara pinta molt bé David Guerrero. Diu que sí amb el cap, perquè està escrivint a Twitter, Adrià Casaín, tu que estàs pendent de la retransmissió, i no com el David, sí que pinta bé. Pinta molt bé, i estem al millor moment del partit, jo crec, en quant a rendiment. Atenció, gol. Gol ara del Tortosa, que també són un gran equip, ha marcat Jessica Bartomeu, una de les jugadores més perilloses, 12-7 en l'electrònic. Estàs d'acord amb l'Adrià, Carla, que aquest és potser el millor moment del que portem de partit pel Club Esportiu Molins de Rei? Sí, estic amb ell. Crec que ara estem jugant una miqueta més fluid i bueno, a veure si continuem així fins que s'acabi, quan reprenem el joc ja es tracta del mateix. Perquè aquest joc ràpid i una mica boig afavoreix, no, el Molins? Sí, tot el que sigui córrer, bueno, amb la pilota controlada, sí. Ara crec que han pitat passiu a favor del Tortosa, que llença el contraatac. Ràpidament atacant per la part central, ara s'atura. Adrià, curiositat, tens a la tele al costat, Com dius? Que tens a la tele al costat. Com que tinc la tele al costat? No t'entenc, José. Que tens a la tele al costat. No ho veu. No veus la companya de Molins Televisió? Ara l'he vist. Ara sí l'has vist. Vale. Doncs la Marta també, la Marta Pasqual, que està gravant aquest partit. 20 segons pel final. 20 segons pel final de la primera part. Ataca el Tortosa mitjançant l'extrema esquerra, que no sap què fer ben bé amb la pilota, xiula falta el col·legiat. Pilota per Tortosa, un altre cop, i se'n Rabasa dona instruccions a les seves jugadores. 4 segons pel final, sembla que es quedaran sense llançar la pilota, i així és! Final de primera part del poliesportiu municipal de Molins de Rei, Club Esportiu Molins de Rei 12, Club Handbol Tortosa 7, Adrià Casaín, zona de pista, com veus l'ambient? Bon ambient i gran jugada en defensa en aquesta última pilota on havien de defensar per no encaixar el 12-8 i molt bé la defensa de Molins de Rei i acaba la primera part amb aquest 12-7. No sé si és impossible que agafis una de les jugadores abans que marxin al túnel dels vestidors. En tot cas, una jugada del Tortosa perquè les de Molins marxen per l'altre túnel. Ja se'ns han marxat totes. Ja se t'han marxat totes. Adrià, a veure que s'ha de ser una mica més espavilat amb les noies. David, com veus el partit? Home, l'estic veient molt bé i a més, nosaltres l'estem retransmetent a través de vimolinsderrei.com, el podeu escoltar a través de la ràdio, però hem de recomanar una altra web que també segur que us interessa. Sí, que ja l'hem recomanat abans. Es tracta de solobalonmano.net. Sí, exacte, Solobalonmano, que ja l'hem recomanat abans, però... Es pot veure de tot. Però ja està bé. La Carla, com veus aquest inici de partit, aquesta primera mitja part, 12-7 en l'electrònic? Les coses pinten força bé, sobretot perquè el Molins està controlant molt a les pivots del Tortosa. Sí, jo crec que podem estar tranquils de moment, que això pinta bé.
i crec que estem fent un bon partit. Forts en defensa, pujant els contraatacs, que són, bueno, és el nostre pa de cada dia, i crec que estem fent un bon partit i si seguim així ens l'endurem. Home, es veu clar, no? De moment sí. Sí. Doncs el que fem ara és fer un petit descans, una petita pausa musical. Informem a l'Albert Segura que busqui una cançó al seu gust. Confiem en l'Albert Segura, que per cert li donem moltes gràcies al president de l'entitat Amics del Camell per fer-nos de tècnic des de la ràdio, l'home que faria doncs, que això soni com està sonant de bé. I abans d'acomiadar-nos, sí, ara sí que en David Guerrero ens ha de fer un bon consell. És que he vist l'Albert avui amb una samarreta de Sonitrons, i és que l'Albert Segura doncs, és un compromès, que això sona bé, donem les gràcies pel cop de mà que ens està donant, i també hem de destacar el compromís doncs, de la gent de Sonitrons, perquè estan compromesos amb la cultura de Molins, també amb l'esport, compromesos amb Molins. Vaja, igual, et munten una gran gala amb so, et graven els estudis de la ràdio, per exemple. Els estudis que tenen allà a Sant Bartomeu de la Quadra, que sona tota conya quan graven alguna cosa allà. Sí. Així que ja ho sabeu, a Sonitrons, estudis i material de gravació, el millor so de Molins de Rei, a sonitrons.com. Sonitrons.com. Doncs aquí farem una petita pausa musical durant aquesta mitja part al Poliesportiu Municipal. Recordem que guanya 12-7 el Club Esportiu Molins de Rei al Tortosa en aquesta segona semifinal, millor dit, del top 4 de la Lliga Catalana d'handbol femení.